Gràcies, presidenta. Bon dia, diputades i diputats. Aquesta llei que presenten avui és fruit d'una decisió que es va prendre fa mesos, no dos, més. Concretament, després que el Tribunal Suprem tombés el novembre passat el recurs de cassació de la Generalitat per aturar la sentència del 25% del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Avui vostès presenten el resultat d'aquest quasi mig any de treballs en secret, entre partits, d'amagat no només d'aquesta cambra, sinó de la comunitat educativa, de les entitats per la llengua, que això sí, després vostès els hi presenten el resultat perquè el beneeixin. Són convidades a beneir aquest resultat. Cal dir que el primer resultat va ser una proposta de modificació de la llei de política lingüística que posteriorment i gràcies a la pressió popular va decaure. Aquest fiasco, però, ja deixava clares les intencions de l'estratègia amb la que vostès volien donar resposta a aquest embat judicial. Adaptar el marc legal a la sentència. Malgrat els retocs d'aquesta primera proposta, el que tenim avui sobre la taula continua responent al mateix marc, al mateix plantejament i als mateixos objectius que aquella primera proposta de llei fallida. Adaptar la legislació a la sentència del 25%, és a dir, convertir en llei la sentència. Convertir en llei la sentència. Avui aquí, qui està legislant no som les diputades i diputats del Parlament, són els membres del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Divendres, quan votem, quan apretem aquest botó del vot, qui premrà el botó per convertir el castellà en llengua curricular seran les togues, que el que faran, i digueu-li com li digueu, curricular, d'aprenentatge, és igual, en definitiva, és vehicular. Com reconeixia ahir mateix la senyora Romero en la roda de premsa, que per cert va ser la millor evidència de les contradiccions i les mentides que amaga aquesta proposta de llei. Avui assistim a un fatídic dia històric al Parlament, que es legisli en contra del català retrocedint a la legislació vigent i que siguin els propis partits del Govern de la Generalitat qui ho impulsa i ho fa possible. I ho faran, a més, traslladant la responsabilitat al centre. Sí, és cert. Han dit que en els projectes lingüístics els validarà el departament, això ho han dit, però sabem que cada centre haurà de redactar i acordar el seu propi projecte lingüístic. Pensem en la situació en què estem en aquest moment. És una irresponsabilitat en un moment de pressió judicial, d'assetjament de l'extrema dreta, deixem la iniciativa i la responsabilitat en mans dels centres. De cap manera podem acceptar que en funció de l'escola que et toqui, et trobis un model lingüístic diferent, perquè això, i ho sabeu tots, té un nom, això obre la porta a la segregació escolar per raó de llengua. Crec que el que calia era garantir l'accés de tot l'alumnat a la llengua del país, no que se segregui per raó de llengua. Per tant, no ens enganyem. La bancada de la dreta i l'ultradreta mai no en tindran prou mai, en aquest objectiu de minoritzar encara més la llengua. I aquí cal ser molt clars. L'objectiu de la sentència no és que es faci un 25%. No és que es faci un 25% del castellà a l'escola. L'objectiu és convertir el castellà en llengua d'aprenentatge i vehicular. Aquest és el seu objectiu. Per què es pensen que els han colat la paraula curricular? Els han colat aquesta reivindicació de la LOMLOE, que busca no el 25%, busca el 50%. Aquesta és la veritable clau de la sentència i vaig acabant, presidenta. I això és precisament el que fan vostès amb aquesta proposta. Utilitzin els eufemismes que utilitzin, diguin el que vulguin, avui el Parlament el que està fent és convertir el castellà en llengua vehicular per primera vegada en 40 anys d'història. I cal ser clars. Ho sabem molt bé, no hi ha cap fórmula màgica que permeti complir la sentència i alhora protegir la immersió. Perquè la sentència, precisament, és contra la immersió. Però que la resposta sigui un retrocés respecte a les lleis vigents és caure a la trampa. Cal donar la resposta a la sentència? Sí, evidentment, acabo, presidenta.
però no carregant-se la inversió, sinó reforçant-la políticament, reforçant-la aquí al Parlament i reforçant-la destinant els recursos necessaris. Calia i cal una resposta de país intel·ligent, ben pensada. Una resposta que, no ens enganyem, no serà fàcil ni senzilla, però que l'hem de preparar entre totes. I finalment, i des d'aquí, enviem avui, dimecres, dia de lluita de la comunitat educativa, la nostra força al professorat, que en aquests dies lluita per defensar l'escola pública. Moltes gràcies.